Són alumnes molt joves, de 18 a 20 anys, que venen de batxillerat o de cicle formatiu de grau mig, han fet amb nosaltres primer, han aprovat totes les assignatures i per assegurar l'èxit educatiu y el èxit de la FP Dual pasan un proceso de selección previa al instituto. Empecé estudiando el Bernat el Ferrer grado medio de GA y después, como me gustó, pasé al superior de finanzas haciendo la modalidad de Dual. Una vez con Dual entré en la empresa Martider haciendo apoyo a recursos humanos en la parte de selección. Hacía entrevistas, tanto telefónicas como presenciales y algunas cositas más del equipo. L'FCT és l'acrònim de Formació en Centres de Treball, és un mòdul professional obligatori en tots els cicles formatius en el qual l'alumne, en comptes de cursar-lo presencialment al centre, l'ha de cursar amb una entitat o amb una empresa. L'FP Dual és una modalitat de la formació professional en la qual l'alumnat aprèn de manera pràctica a l'empresa contingut curricular que deixa de fer en el centre. Bàsicament es diferencia pel nombre d'hores, que és considerablement major a l'FCT, i que l'alumnat té una percepció econòmica per la seva estada a l'empresa. La modalitat de contractació se sol fer amb una beca o amb un contracte. Un cop s'ha signat l'acord entre empresa, centre i alumne, els tutors tant de l'empresa com del centre, que estan assignats, mantenen diverses reunions i diverses comunicacions en les quals van valorant quin és el treball diari de l'alumne, com desenvolupa les seves tasques, per a poc poder anar fent una valoració progressiva de les competències i de les actituds i coneixements que l'alumne va adquirint en aquest procés d'aprenentatge a l'empresa. Empecé haciendo el ciclo formativo de asistencia a la dirección y luego hice la doble titulación con Administración y Finanzas. Las prácticas del primer ciclo las realicé en modalidad dual en el Ayuntamiento de Sant Vicenç dels Horts y las prácticas de la Administración y Finanzas lo hice aquí en Martider. Martider és una empresa familiar nascuda a una farmàcia de Barcelona. Nosaltres ens dediquem a la dermocosmètica. Actualment som uns 300 treballadors i treballem en 35 països. Nosaltres fa uns 7 anys que treballem amb l'Institut Bernat el Ferrer i la veritat és que tenim una relació molt bona i jo et diria que molt propera. I hem tingut tant alumnes de FCT com de Dual i en els dos casos l'experiència ha sigut molt positiva, tant per nosaltres com per ells mateixos. Per part de l'empresa jo crec que trobem alumnes que des del primer dia comencen immersos en una formació tant de cultura com de valors com de les seves pròpies tasques, cosa que després els ajuda molt quan passen a formar part de l'equip i a formar part de la plantilla. Actualmente soy Congress and Events Manager de Martider y me dedico a organizar todos los congresos, eventos y convenciones de todo lo que es Martider Group. Entonces, gracias a la doble titulación que estudié, puedo hoy desempeñar todas las funciones de mi puesto. Hem tingut alumnes tant d'Administració i Finances com d'assistència a la direcció i en els dos casos han estat casos d'èxit. Hem tingut tant alumnes formant part de l'equip de màrqueting com de community manager, com el mateix equip de recursos humans o, per exemple, ajudant amb tasques de facturació i finances. Con la escuela aprendí la base que tengo actualmente, pero sobre todo aprendí los conocimientos que son de contabilidad, de recursos humanos, de hacer tanto nómina, seguridad social, atención al cliente y muchas cosas más. La FP Dual millora curricularment als alumnes. Els alumnes adquireixen els coneixements pràctics que necessita justament l'empresa. A més, els alumnes, per a ells és enriquidor saber que són valorats i que tenen un sou a l'empresa i que per primera vegada són un treballador de l'empresa.